El ple ha començat plàcid per a Convergència i Unió. Tot i estar en el govern en minoria, CiU ha pogut aprovar tots els dictàmens proposats. Entre aquests, hi havia una ampliació pressupostària per fer obres d'asfaltat mitjançant un crèdit sense interessos, l'increment de les hores contractades a l'empresa de neteja viària, l'adjudicació d'unes obres per a l'adequació de la llera del torrent de la Coma o la modificació del POUM per poder encabir activitats esportives als polígons industrials. En l'apartat de les mocions, s'ha decidit atorgar la nova plaça del Poble Sec a l'anarquista catalana Frederica Montseny. Aquesta moció estava estretament lligada amb una altra que pretenia substituir el nom d'un tram de l'Avinguda 11 de setembre pel d'Avinguda Lluís Companys. Doncs la plaça del Poble Sec era l'espai que anteriorment s'havia concedit al president Companys. Amb tot, la proposta de canviar el nom de l'Avinguda 11 de setembre a Lluís Companys no ha prosperat i el president durant la República es quedarà, de moment, sense cap espai amb el seu nom a Cardedeu. Finalment, en la part de control, Magda de la Maza ha anunciat que deixaria el càrrec per motius personals. Els motius que m'han portat a prendre aquesta decisió sorgeixen a partir d'una demanda que em farà l'alcaldessa després d'una valoració de la situació de govern i la meva personal. Agraeixo l'oportunitat que l'acabament m'ha donat, l'experiència que m'ha comportat, així com totes les persones que m'han enriquit personalment. Tant el regidor de Gent pel Canvi, Jordi Abad, com el Partit Popular han insinuat que no es tractava d'una decisió personal de la regidora de Convergència, sinó que havia estat el partit qui l'havia convidat a marxar.